Hola manualistes i altra gent maca, com esteu? Aquest és un vídeo a continuació de l'anterior, el de les compres a Temu i a Craftelier. Aquí provo els materials comprats a Craftelier. Aquestes proves que us ensenyo haurien d'haver estat posades en el vídeo anterior, en el vídeo on mostro les compres. El que passa que YouTube no em deixa penjar vídeos que durin més de 15 minuts. Si voleu veure-ho, som-hi! Tinc els pinzells, aquí també tinc aigua i això també és una barra, un apagament de barra, una pega de barra, i en tindré per qualsevol camines que tinc. Vinga, aquí hi ha el... Jo no n'he tingut mai cap, no sé si totes van igual o... És per fer aquestes arandeles, val? N'he fet algun altre més. Aquí faig servir aquest, trobo que costa, no es veu perquè darrere hi ha això, és poc, veus? I llavors has de fer i surt. I ara el que vull és fer amb un full d'aquests, vull provar. I aquests de Venacelo, de cinta de pintor, enganxar-ho aquí. Ara no quedarà, no queda en el... Enganxaré així. Costa una miqueta, abans m'ha costat i ara també. Ve un pinzell d'aquests de dipòsit. Doncs vinga, provarem aquest gordito, em ve de gust. Necessitava un pinzell gordet. Vull dedicar-me a les aquarel·les. No sé. No sé si estic començat bé, No volia fer això. De totes maneres, aquestes més blanques, les més claretes, a millor amb una cartolina. Que mono aquest pinzell, m'encanta. S'assemblen bastant. Aquests tres trobo que s'assemblen, no? Aquests tres. Un, dos, tres, quatre, falta el negre, No l'he mullat. Porres! Ai, que bonics aquests! M'encanta el pinzell. Aquest aquí
Mira, es veu una cara de mono. Negre amb negre. Bueno. Ai, no en tinc un Kleenex. Només en tinc 3. Sembla que em falta una. Falta la d'aquí. Tinc 1, 2 i 3. I aquella falta. La d'aquí falta. Bueno. Bé, això en principi s'hauria de secar. Bé, amb les ànsies de fer-ho, com que no estava eixut, s'ha quedat una miqueta així. S'ha barrejat. Gràcies per arribar fins aquí. I si és així, podeu posar-me unes fulles verdes als comentaris. Així sabré que heu arribat fins al final i sou aquí amb mi. Una abraçada i fins al proper vídeo.